als nens i nenes que ens escolten, als seus pares, perquè trobin aquesta connexió amb la natura que els envolta? A veure, jo penso que és important les paraules que fem servir. Per tant, jo que proposaria, com ha proposat Nacions Unides, és que recuperem el venerable concepte de mare-terra. Mare-terra. Que no parlem del planeta. De planetes n'hi ha molts. De mare-terra n'hi ha una. N'hi ha una que ens acull, que ens sosté, que ens nodreix. I si és mare, nosaltres som fills i filles. I, per tant, no tenim drets envers la mare. Tenim deures, tenim responsabilitats, tenim obligacions amoroses. No són codis, no són normes els que haurien de sostenir la nostra actitud respectuosa, atenta, curosa envers la natura. Això hauria de brollar el nostre cor. Per tant, recuperem aquest concepte venerable de mare-terra. Per mi és molt important recuperar aquesta actitud d'agraïment, agrair cada dia els dons que la natura ens dona gratuïtament, que ens mantenen en vida. Sense això no podríem viure. Sense l'aire, i l'aire no el fabriquem nosaltres. L'aigua no la fabriquem nosaltres. Això ens sostén vida. No podem estar sense respirar 5 minuts, ens morim. I aleshores agraïm aquests dons que ens mantenen en vida, demanem perdó quan veiem una destrucció, quan veiem una degradació, demanem perdó, encara que no ho haguem fet nosaltres, ho ha fet una altra persona, potser inconscientment, demanem perdó. Si podem ajudar a restaurar, si podem ajudar a regenerar, fem-ho, encara que sigui a petita escala, encara que sigui plantar un arbust petit, amb un raconet degradat, malmès, no? Fem un gest, no? I mantinguem aquesta actitud amorosa, benevolent, que surti del nostre cor, no? Jo crec que és molt important això, recuperar aquesta actitud amorosa, respectuosa i agraïda, viure en l'agraïment, no viure en la denúncia. S'ha de denunciar de vegades, sí, però allò que ha de sostenir la nostra actitud ha de ser una actitud d'amor, d'agraïment, profund agraïment.